Kick creuem, punta esquerra, punta dreta un quart, kick baixem, kick, rock cross, rock cross, rock step, pas long, pas dreta, pas long, pas esquerra, kick dreta, kick esquerra, punta mitja, rock step, basi cap a dreta, jaixo, jaixo esquerra, rock step i mitja, volta sencera i un pas, rock amb la dreta mitja volta, rock amb l'esquerra mitja volta, twister, kick, slide i ajuntem. Segona paret, kick creuem, punta esquerra, punta dreta un quart, kick baixem, kick, rock cross, rock cross, rock step un quart, pas long, pas dreta, pas long, pas esquerra, kick, kick, punta mitja, rock step, basi cap a dreta, ja posant l'esquerra, rock step i mitja, volta sencera i un pas, rock amb la dreta mitja volta, rock amb l'esquerra mitja volta, twister, kick, slide i ajuntem. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Contem segona paret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A la paret 3, estem aquí. Vinga, kick creurem, punta esquerra, punta dreta, kick baixem, kick, rock step, rock step, rock step. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Llavors, a la paret número 5, hi ha un tac. Quan acabem la paret número 5, estem aquí, hi ha un tac en aquesta paret. Anem a fer el tac. 32 temps. Dreta juntem, costa d'estep, rock amb l'esquerra, senyor amb un quart. Dreta juntem, costa d'estep, rock i estep, senyor amb un quart. Dreta juntem, costa d'estep, rock amb l'esquerra, senyor amb un quart. Rock juntem, costa d'estep, el senyor amb un quart, senyor amb un quart i esperem. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Anem a fer només el tac 2. Mercè. Stop, stop, clap, clap, stop, stop, clap, clap. Vale, ja l'anem a portar. El tac. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paret número 7. Estem aquí, hi ha un restat i un tac. Vale? Anem a fer la paret número 7. Kick creuem, punta esquerra, punta dreta, kick baixem, kick, rock cross, rock cross, rock step. Pas, long, pas, pas, long, pas. Kick, kick, punta mitja, rock step, pas i cap a dreta, ja els gols, rock step i mitja, voltes en sèrie, un pas, rock, step i mitja, rock, step i mitja. Fins aquí és la paret número 7, el restat. I el tac seria stop, stop, clap, clap, stop, stop, clap, clap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Stop, stop, clap, clap, stop, stop, clap, clap. La paret número 8, que estem aquí, té també un restat i un tac. Tac número 3. El tac número 3 són 12 temps. 12 cops. Estarem aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ja està. Paret número 8. Restat. Vinga, comencem. Kick creuem, punta esquerra, punta dreta, kick baixem, kick, rock cross, rock cross, rock step.
pas, no pas, pas, no pas, kick, kick i stop, restart. I el tap és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Thank you.